Doncs ja és de nit, per fi, ja és de nit, i nosaltres volem continuar parlant de CrossFit. Ja em veieu aquí, avituallat fantàsticament, qual era a Sarre, una miqueta. Josep, com em veus? Per fer CrossFit? Espectacular. Sí? Espectacular. Nivell... Jo et diria una miqueta més apretadet. Més ajustadet, eh? Sí, així veig és com que... et mous... Ja, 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 això és important, però el primer dia et perdono. Vale. A més, els colors molen. Molt bé, molt bé. Explica'm, què farem? Hem de fer tres exercicis. Molt bé. Vale? El primer és el més difícil perquè hem d'aixecar pes. Vale. A veure, que no me lesioni, que si no em pagues tu el seguro, tio. No, no, t'ensenyo com fer-lo. Vale, va. Anem a per ell? Què has de fer? Mira. Ensenya-m'ho tu primer, exacte, sí. Et posaràs la mancuerna entre les cames i aquí, amb l'esquena recta, intentaràs carregar el pes als ombros i des d'aquí, amb impuls, pum, portaràs el pes a dalt del cap. Vale. Et veus preparat? Jo ho intento, a veure què passa. Anem a pel primer, va. Així? No, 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 no. A veure, baixa una mica el cul. Així vaig bé. Treu el pit, treu el pit. Així? Vale. I anem amunt. Com si estigués una mica al lavabo, eh? És una mica, sí, vale. Com si estiguessis al monte... Saps? I ara cap a dalt. I a l'ombro. Primer a l'ombro, pareix a l'ombro, i des d'aquí a dalt. Va, un 5, anem amb l'altre braç. Vale, vinga. T'aprovo, però amb un 5, eh? Un 5. Treu pit. Ai. I des d'aquí carregues. Buah. Aquest sí. Aquest és un 8 o un 9, diria jo. Sí, sí, sí. Vale, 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 vale. Vale. Estic pillant el truc, això del CrossFit, eh? Crec que se'n dona prou bé. Vinga, va, següent. Què més? Vale, anem a l'exercici més emblemàtic de CrossFit, que és un burpee. Un burpee? Literalment és tirar-te a terra i aixecar-te. Ah, això ho faig molt de festa. Sí? Sí? Sí. A veure, com ho fas? Ah, no, doncs tires, no? Ja, yeah, molt bé. T'aixeques... A dalt? I, i has de saltar? Eso es. Vale, falta el saltet final. O sigui, seria una mica el rotllo, eh? Em cai... Te tires... No, que era broma, que estic bé, no? Espectacular. Bé. I com este és molt fàcil, estic suant, ja. Anem a unir els dos. Ai, mare. Llavors, hauràs de tirar-te a terra i a l'aixecar-te fer el primer exercici. Però com ho haig de fer? A terra agafo la mancuerna ja? Agafo el pes ja? Sí, l'agafes, t'apoyes allí ja. Vale. Sí, directament. Seria una cosa així? Vas aquí... Aquí? Agafes la mancuerna, ara t'aixeques i la carregues i arriba. Bé, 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 jo crec que sí? Tens futur, eh? Sí? Jo crec que tens futur. Em sento futur. Com a més fort, eh? Em sento com bastant catxes. Sí, sí, és que... En un dia ja... En un dia es nota. Jo crec que podríem fer un... Em sento en capacitat per retar-te a un duel, a un duel, tio. Ja. Que vull, esclar, crec que et puc guanyar, crec que et puc guanyar. Sí? Sí, sí, un pols, un pols. Vinga. Sí. No, et veig xulo, et veig aquí i tal, CrossFit. Jo crec que puc. Home. Mira, tio. Sí o no? Vaja, vaja, vaja. Provem o què? Vinga, va. Vinga, va. L'accepto. L'accepto. Un pols de tota la vida. El millor de tres, va. Preparat? Un. Dos. Tres. T'estàs deixant, Vale. Un. Un. Anem a provar, va. És que el tio fa el de deixar-se, primer es deixa i després, padabam, vols fer el tercer o no? Vinga, va, el tercer. Igual hi ha remuntada, eh? Un, dos. Ai! Ah! Bueno, deixem-ho en taules. Venga, jo crec que va. Ha estat equilibrat. Ha estat equilibrat. Sí, sí, sí. Però, Josep, moltíssimes gràcies per venir.